Fa dos mesos que la Laia és autònoma i treballa com a dissenyadora gràfica. Normalment ho fa des de casa, però al centre parroquial de Sarrià hi ha trobat una alternativa. També combinar-ho amb casa i aquí, no? Doncs, si avui em ve de gust treballar a fora i no estar-me a casa, doncs vinc aquí tranquil·lament, puc estar tot el matí. La Teresa, en canvi, prepara la tesina de final de màster. Com tens tant espai i tantes sales, doncs en un moment pots gestionar-ho perfectament, que no pas a una biblioteca, que necessites llogar una sala, per exemple, si vols parlar en grup, o jo que sé, a casa potser és més incòmoda, perquè clar, és això, no tens tant d'espai, potser tant recursos. Totes dues han trobat al centre parroquial de Sarrià un lloc per treballar. El centre ofereix durant els matins les seves aules amb connexió wifi de manera gratuïta per als joves que tinguin un projecte entre mans i necessitin un espai. Jove Emprèn és una iniciativa des del centre de Sarrià, de l'espai jove del centre de Sarrià, perquè vam pensar que els joves podrien necessitar-ho, no? En els temps que corren, doncs pensàvem que seria interessant habilitar un espai perquè els joves amb projectes poguessin venir a desenvolupar-los. Després també li oferim una miqueta de formació, perquè ara ho hem engegat això i d'ara al Nadal hi haurà tres conferències, una de màrqueting i comunicació, una de pròpia emprenedoria per explicar què és l'emprenedoria, en què consisteix, i l'altra com es troba el jove dins del mercat laboral, avui en dia amb la crisi amb la qual estem sotmesos. No? I és una mica donar-los pistes per ajudar-los a que emprenguin el seu projecte. Els joves interessats només han de presentar-se al centre un matí de dilluns a divendres i inscriure-s'hi.